Primer, probablement, tenir alguna cosa a dir. La segona, llegir molt. I la tercera, no tenir mandra de passar-se moltes hores, moltes, passant llima contínuament, estripant, revisant, refent i trencant-se les banyes per aconseguir alguna cosa que respongui al que vols dir, tant en el contingut com en la forma. I llavors, i molta paciència, sobretot si escrius en català. Jo sóc deixeble d'en Josep Fontana i tota la colla de professors que hi havia a l'Autònoma als anys primers, últims 60, primers 70. He treballat amb ell fins i tot i vaig dirigir una època com a director editorial una història universal que la dirigia ell com a historiador amb distints col·laboradors. Ell va fer el primer llibre que era la Revolució Francesa i la primera etapa de les revolucions burgeses a Europa. Ell començava a redactar el començament de la Revolució Francesa explicant en aquell moment a la Bastilla quin dia feia aquell dia, la presa de la Bastilla, quin dia feia aquell dia, si plovia, la gent que hi havia dintre, per dir-ho així, l'escenari, l'ambientació. I jo vaig dir, escolta'm, gairebé sembles un novel·lista explicant això. Què vol dir això? Vol dir, hi ha historiadors que tenen gràcia per narrar els fets històrics a partir de, naturalment, d'una investigació seriosa. És a dir, no fent volar coloms per entendre'ns, sinó partint de, naturalment, de la historiografia tal com està en aquell moment i fent-la avançar amb aportacions seves o bé fent de divulgador. Inversament, hi ha escriptors que no tenen talent per narrar fets històrics, simplement perquè no, o no els agrada, o no en saben, o no tenen la gràcia. Per tant, aquí hi ha un punt fonamental que és la capacitat narrativa. Tant és que siguis historiador que siguis novel·lista. Si no tens aquella suggestió que dona el dominar el material i exposar-lo d'una manera entenedora i alhora que sigui capaç de captivar el lector, és igual que siguis un gran historiador, que seràs llegit bé pels teus col·legues, però la gent potser no t'agafarà. Home, això jo no ho puc saber stricto sensu perquè no m'ho vaig plantejar així com per dir vull explicar el que he viscut o el que he vist. Per tant, no són unes memòries, no és una autobiografia, per tant, no té, ni tan sols és allò que ara es diu una barreja de ficció i no ficció. La creació del personatge del Gabriel Caballero segur que té parts meves, evidència, ara m'ho miro amb certa distància, penso, probablement la més rellevant, la més notable, és el noi, en aquest cas, el noi jove, que comença de la història quan té 14 anys i s'acaba quan en té més o menys gairebé 20. És la cosa d'observar el món dels adults com una mica des de fora, com si no es comprometés del tot, una mena d'observador dels costums de la gent gran, una mena d'interrogant moral sobre per què fan aquelles coses, per què callen tantes, per què triguen tant a resoldre problemes que, vistos per una criatura més o menys amb uns ulls nets, troba que els hi costa tant de sortir-se'n. Jo crec que això sí que és una actitud meva. Jo sóc de llengua materna castellana, encara que he nascut aquí, però sóc de llengua materna castellana. Per tant, la meva llengua original és el castellà. Per tant, per escriure en català he hagut de fer un sobreesforç, perquè normalment jo pensava ara menys, eh? Ara jo podria dir que sóc un bilingüe perfecte de cervell perquè puc
em veig raonant amb mi mateix en les dues llengües. Segons quins aspectes em surten pensant en castellà i segons quins altres en català. És curiós, però és així. Per tant, si en aquest país hi ha algun bilingüe perfecte, jo puc dir que m'hi apunto perquè en soc això. Però això és una cosa, per fer literatura és una altra. Llavors jo he hagut de lluitar molt, barallar-me molt amb la llengua i amb l'estil per buscar un estil propi. Això ja no t'ho puc dir, no ho sé. Estic segur que això depèn de... És cada lector. Això, jo, la meva base sempre és que la literatura la fa el lector en l'acte de llegir. Quan jo vull saber entendre o percebre com era una època en l'àmbit de la vida quotidiana, si vaig a aquella Barcelona amb aquest personatge, puc entendre la grisor, la desesperació, la misèria, la manca de sortides, el paper de la dona, etc, etc. I per tant, hi tinc un retrat. En aquest sentit, clar, s'espera, en aquest cas concret del novel·lista, que quan llegeixes aquestes obres reflecteixin aquell moment. Per tant, se'ls demana alguna cosa que el poeta no li demanes. El poeta el que fas és quin era el jo del poeta en aquell moment i de quina manera expressa les seves emocions a través d'una forma concreta. Clar, aquí està el joc entre tu i el poeta. Ell ofereix un material i tu d'ell en fas la lectura que et convé. En el cas de la novel·la està més acotat això, perquè el novel·lista, clar, et situa en un àmbit, en un moment, amb uns personatges i amb una dinàmica, amb un argument i una trama i tot això que a tu et condicionen. I tu has de fer un esforç més específic, també. No et pots portar només a la lectura que pots fer d'un poema. Una novel·la exigeix una altra disposició i una altra actitud, probablement. És a dir, has de seure d'una altra manera a llegir, que no pas en el cas d'un poema. La literatura és un servei públic, d'alguna manera. És a dir, és una cosa que li ha de servir al lector a canvi dels seus diners, que és molt important, per aprendre alguna cosa o per sentir alguna cosa pròpia o per demanar-se per què fins aquell moment allò que havia rebut d'una certa manera ara la literatura li permet veure d'una altra, és a dir, tant les emocions personals, la pròpia llengua, és a dir, jo en aquest aspecte crec que la llengua, treballar la llengua literària és una obligació d'un escriptor, és a dir, tu no pots, diríem, per dir-ho d'alguna manera, jugar amb la llengua tal com la reps històricament sense intentar tu també aportar alguna cosa o fer-la plàsticament adient allò que vols fer, tant si ets un poeta com si ets una persona de teatre com si ets un novel·lista o un narrador de literatura breu, de contes, etc. No? Per tant, aquí la complexitat meva també és una actitud moral per mi. No puc fer-ho d'una altra manera. És a dir, és allò, si em diguessis, per què no fas una cosa més... No sabria què dir-te, perquè no sé què vol dir això. És a dir, per què no fas una literatura que arribi a més gent? Doncs perquè no en sé. No en sé, és a dir, no en sé. I sí que podria intentar fer-ho, però tampoc segurament, si no ho faig, és perquè tampoc no respon als meus interessos profuns, vull dir, què farem? Sí. Home, això, si ho mirem des d'aquest punt de vista, el que li falten a les institucions, sobretot en aquest afer, són diners. És a dir, la cultura és molt l'aparent pobra de tot aquest sarau polític. És a dir, si us hi fixeu a les campanyes electorals del 27 de setembre, cap partit, cap ni un, cap, no va parlar de cultura en cap míting, ni hi va haver cap debat específic sobre cultura en hores d'audiència importants.
ni cap programa de televisió que digués avui discutiran de cultura els representants, bla, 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 bla. És l'aparent pobre, ja està. Quan la cultura esdevé institucional, és inevitable. En el moment que la cultura depèn de les institucions, per tant, de la política, ja ha begut oli. Ja ha begut oli. Llavors, aquí hi ha dues coses fonamentals. Una és el pressupost, és a dir, que hi hagi diners, però segona, la distribució d'aquests diners, el control democràtic de la cultura institucional. Atès que, i en el cas de Catalunya ja no en parlem, atès que a Catalunya la cultura, si no la garantim a través de les institucions, ja no en parlem del tema de la llengua, que si no hi hagués la immersió, doncs es moriria literalment al carrer, si no tens, diríem, això, pràcticament diríem que es podria anar morint de consumpció, és a dir, de que les cultures fortes, en aquest nostre cas l'espanyola i l'anglosaxona en general, es menjarien pràcticament tot el terreny del que podem anomenar les pràctiques i els consums culturals de la gent. Atès això, com que depenem d'aquesta institucionalització de la cultura, el que toca és discutir els criteris democràtics de l'accés a aquests diners, en què es gasten, qui els gasta, com els gasta, on van, qui els controla, qui aplica de les polítiques culturals, qui anomena els càrrecs, com es reparteixen aquests càrrecs, com es repeteixen aquests càrrecs, quins noms estan contínuament donant voltes, girant al voltant de les mateixes coses, canviant d'escenari, tot això. Molt polèmic. Jo l'he firmat i m'ha significat bastantes clatellades. Entens les crítiques que ha despertat el manifest? Sí, algunes sí. Algunes sí. Algunes sí, però la qüestió de fons no l'han tocada, és a dir, les crítiques no toquen la qüestió de fons. Tenen raó. El manifest es podia haver fet simplement amb més bona traça, amb més gràcia política i amb més picardia. Tenim un no sé quant percent de gent que sap el català. La qüestió és il·lusa. I llavors tu vas a àmbits de socialització habituals. Com és que no és la llengua de socialització? Per què tota la gent que ve de fora, magribins, asiàtics, el que tu vulguis, la llengua que agafen, s'enganxen al castellà i no al català? Això és una pregunta clau per mi. Quan tu vas a Anglaterra, diríem, clar, si tu vas, arribes de fora, t'has d'enganxar la llengua d'ús, perquè si no, no pot funcionar. I quina és? Naturalment l'anglès, òbviament. Aquí tu vens, és a dir, ve gent de fora, ja no parlo de sud-americans, òbviament, perquè la seva llengua és el castellà, però tota la gent que arriba de fora, d'allà on vulguis, xinesos, aquí, per exemple, aquí aquestes quatre cantonades són quatre bars xinesos. Quatre, tots. Tu dius, una aigua natural, no t'entenen. Llavors, això és la pregunta metafísica. Quan una llengua a la seva terra és prescindible per la gent que hi arriba, està tocada de mort.